Sí. Perdón. Intenteu col·locar-vos cap avant i faré l'explicació de lo que és el dia de la... Sortirem des d'aquí, vale? Farem un primer tram neutralitzat, pujarem 29 de setembre, Avinguda Tarragona, carrer Sant Gregori, en direcció a carrer Socors, Arcipreste Bono, en direcció a Primer de Maig, i després ja tornarem cap al port. Vale? Este serà un tram neutralitzat, anirà la policia davant, ambulància detrás, per si passa qualsevol cosa, i anem tots tranquil·lament, és una passejadeta. Vale? Diferència, quan arribem al port, ja entrarem al circuit tancat. Què vol dir circuit tancat? Que hi ha voluntaris que controlen els accessos, per tant, podeu anar, ja no serà neutralitzat, tot el món podrà anar al seu ritme. No és una carrera, no podeu anar a grans velocitats, sobretot per la zona del passeo, hem ficat valles, hi ha voluntaris, però sempre hi ha alguna persona que se pot cruzar. Entonces, si anem molt ràpid, pues podem tindre un accident. Vale? Circuit tancat, vale? Des del port, tot el passeo, fora forat, 29 de setembre, fins aquí a la zona de les Birles, tenim tot este carrer també, el carrer Avinguda del Mediterrani fins a la part de dalt, per tant, la gent, després tornem pel passeo, per la part de dalt, per carril bici, arribem a l'oficina de turisme, mos fiquem dins de la carretera, vale? Continuem, passem el Sanse, vale? I arribem a Costa i Borràs, on entrem en contradirecció, vale? I al final de Costa i Borràs hi ha un caminet, hi ha un carreronet, que és el que dona la pizzeria italiana, vale? Calle Salinas, gràcies, i després ja baixem directament al passeo i tornem a enllaçar a la part de baix del passeo. Això és el que seria el circuit tancat, tot el passeo, fora forat, tornem a enllaçar el passeo per dalt, passem el Sanse, Costa i Borràs en contradirecció i baixem pel carrer Salinas. Això és el circuit tancat que podeu fer les vegades que vulgueu. Podeu fer una volta, dos voltes, tres voltes, la intenció és que estigui una hora obert. Per tant, podeu anar al vostre ritme, si fem aproximadament són 2,5 quilòmetres, per tant, si ne feu 4 voltes, ja són 10 quilòmetres, que és el que fem quan anem a la pista d'atletisme. Vale? Per tant, recordar-ho, tenim el primer tram neutralitzat i després podeu fer les voltes que vulgueu. Una vegada vos canseu, veniu aquí, tindreu l'aigua a la fruita i després el meu ciclista ha preparat una sèrie d'activitats, una gincama i una activitat dual, perquè els xiquets i els grans... Farem els sorteig de regals, cortesia de les vendes de bicicleta, Cicles Fandos, Fandos Sport, Mike Bike, vale? Farem els sorteig de regals, la gent que vulgui participar al sorteig, a continuació de la fruita, i trobarem aquí una urna, per inscriure's, fica un paper de la urna, i doncs ja pot participar al sorteig, vale? Al voltant de les 12:30, vale? Tot clar?